sorgeixen 1000 plans per a la Pasqua, tots ells meravellosos. Per a la teva parròquia t'estem esperant. I si acceptes, t'assegurem que aquesta Pasqua serà única. Una Pasqua jove que difícilment la podràs viure en un altre lloc o en un altre ambient distint. Siguem un grup de jovens que des de fa quants anys es trobem uns dies de Setmana Santa per compartir aquests moments, per viure com una família aquesta festa dels cristians, per fer memòria dels últims dies de la vida de Jesús. Tots compartim alguna cosa que ens mou, que ens dona sentit al que fem cada dia. És cert, t'ho podem assegurar, en temes de fe no tenim res clar i podríem quedar-nos a casa o acceptar tots aquests plans que es sorgeixen. Però nosaltres preferim seguir buscant i descobrir i assegurar-nos del que creiem. Volem fer forta la nostra fe i per això estem ací, per celebrar-ho. I tu? Ho tens clar? T'esperem a la Pasqua Jove 2016. Per a mi la Pasqua Jove són uns dies de convivència d'una manera diferent. Per a mi la Pasqua Jove és una experiència inolvidable. Per a mi la Pasqua Jove és un temps de reflexió. Per a mi la Pasqua Jove és un moment d'encontre i de creixement. Anima! Per a mi la Pasqua és descobrir noves amistats. Per a mi la Pasqua Jove és descobrir, celebrar i compartir. Per a mi la Pasqua Jove és atrevir-me a dir-sí. Per a mi la Pasqua Jove és un cúmul d'experiències i de tindre l'oportunitat de poder acompanyar els més joves de la parròquia. Per la Pasqua Jove trobar-me amb Jesús i fer noves amistats.